Diumenge 24 de maig, especial Eleccions Municipals 2015 a Canal Terrassa. Els resultats, les reaccions i totes les reflexions a l'entorn de la jornada electoral. Els serveis informatius de Canal Terrassa els ofereixen una programació especial amb un informatiu en directe a les 2 de la tarda amb tota la informació al voltant dels comicis. I a partir de 7:45 del vespre, programa especial Eleccions Municipals 2015. Amb totes les dades a temps real i les reaccions en directe des de les seus de les principals formacions polítiques. Segueix també tota l'actualitat de la nit electoral amb el coixinet Eleccions TRS. La nit electoral a la teva televisió. Canal Terrassa, a prop teu.